La Biblioteca de Riudellots de la Selva s'omple de visitants que han volgut gaudir d'una tarda de jocs de taula. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. La Biblioteca Anna Nadal i Serra de Riudellots de la Selva ha acollit una vegada més la sessió de jocs de taula. El taller ha anat a càrrec de Pau Regincós de l'empresa Ludus Mundi. Els usuaris i usuàries que s'han apropat a la biblioteca per aquesta sessió han pogut gaudir de jocs de tota mena. Jocs per jugar en família, altres individuals, jocs per aprendre, com també jocs d'habilitats o simplement jocs per passar l'estona. El motiu és estar marcat dintre del nostre projecte de biblioteca, que el que pretén és fer el màxim d'activitats possibles per a un públic molt variat, i avui, per exemple, fem jocs de taula. El taller és una de les tantes activitats que realitza la biblioteca durant l'any, una varietat d'activitats que des de l'Escola de Riudellots es valora molt positivament. La veritat és que estem supercontents amb l'Albert, el bibliotecari, perquè bueno, és una persona que, qui el coneix del poble, doncs sap que és una persona superimplicada amb la seva feina i fa activitats per tots els nens i nenes de totes les edats, oberta a tothom, no? I bueno, divendres tarda, fan tallers, fan hora del conte, manualitats, titelles, bueno, un munt de coses. I després, des de l'escola, doncs, també estem molt contents perquè doncs, organitza tot el que són les visites escolars. No? Tots els nens, tots els grups d'alumnes doncs, ve a l'escola, aquí a la biblioteca, i fa la visita. Després també organitza tot un seguit de maletes viatgeres, amb tot un seguit de contes, doncs per treballar temàtiques diferents, Nadal, Carnestoltes, tardor, i tot un seguit de llibres doncs, per engrescar i fer tot aquest gust per la lectura, doncs, per aquell alumnat que està començant a llegir. Des de l'Ajuntament també valoren molt la feina que es fa des de la biblioteca, que recentment ha guanyat per quarta vegada el Premi Maria Moliner, un guardó organitzat pel Ministeri de Cultura i Deporte i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, que premia els millors projectes d'animació lectora de municipis de menys de 50.000 habitants. La biblioteca aquest estiu ha guanyat el Premi Maria Moliner. No és pas la primera vegada que el guanya, sinó que ja porta 4 ocasions. L'any 2019, 2020, 2021 i 2023. Aquest premi consisteix en l'animació lectora i el premi consisteix en 2.770 euros que seran gastats en la compra de llibres. Des de la Regidoria de Cultura estem molt contents, sobretot amb el responsable de la biblioteca, amb l'Albert, per la feina que fa i bueno, cada vegada ens posa el llistó més alt i bé, que estem supercontents. Des d'aquí l'animo a que continuï amb la feina, que com es pot veure, totes les activitats que fa són un èxit i bé, endavant i a continuar. Els jocs de taula esdevenen una gran oportunitat educativa i lúdica per les biblioteques i els seus usuaris. Aquesta i totes les activitats que s'han organitzat a la Biblioteca Anna Nadal i Serra han comptat amb un gran èxit d'assistència i han permès augmentar la visibilitat i coneixement de l'equipament, així com el nombre d'usuaris anuals en un 24% i el de préstecs en un 63%. Al costat, endavant, endavant, i la missió és travessar aquesta entrada. Aquí ja en tens un de salvat. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.